En base a quien presente la presentación una posterior a la convocatoria de este pleno. En base a quien presente una cuestión de orden que es la convocatoria de este pleno. Y estoy demandando que para que una cuestión de orden usted tiene que invocar un presente que se sigue. Invocar al dimoni. Pues al dimoni no hi ha cuestión de orden. Una cuestión de orden, perdón, es ¿me quiere usar la palabra si demanda una cuestión de orden? Sí, el alcalde, ¿sabes? El alcalde és el que li dona o el que li lleva la paraula en aquest cas i demana que nomeni quin precepte és el que, en base al qual vostè demana una qüestió d'ordre i vostè no m'ha dit ni quin precepte. Quan me diga a la secretaria que diga si el alcalde me tiene que donar o no la palabra per una qüestió d'ordre. Simplemente això. Creo que la cuestión de orden sí que se le da la palabra, pero se tiene que decir que se invoca para que cuestión de orden por razón de artículo, o sea, ¿qué norma se considera para hacer referencia a la cuestión de orden? Pues ahora, el artículo 20 de la Ley Reguladora de la Base de Derecho Local, en el 29 y 30, 32 de la LL3 de la Comunitat Valenciana. I què diuen aquests artículos? ¿Me dona la paraula o no? Què diuen aquests artículos? ¿Me dona la paraula o no? Vostè va argumentar en funció a què demana la paraula. Jo li dic que si no tinc un problema donar la paraula, però vostè vol argumentar... Sí que té problemes, si no me la quiero donar, sí que té problemes. Sí que té problemes. Està parlant de lo que pasa que no està comentant en base a Vostè me pregunta per... Vol argumentar que a última vegada i vol dir que diuen a l'article 20 de la Ley Reguladora de la Base de Derecho Local. ¿Y qué es lo que se ha incumplido el artículo 20 de la Ley Reguladora de Bases del Régimen Local Valencià? Pues s'ha incomplit un acord plenari en el que diu que els plens en el que marca la periodicitat dels plenaris. I ara, és simplement per això. Pues vale, ja ho ha dit. No, demane una qüestió d'ordre. Ja ha dit la qüestió d'ordre. No, però vull parlar de... Ja ha dit la qüestió d'ordre. No. Vostè diu que s'ha incomplit, jo dic que no va la sessió. No. ¿Me dona la paraula? Puc parlar? No, me té que donar el señor alcalde la secretaria, és que... Sí, però si jo demano una qüestió d'ordre, el señor alcalde me ha de donar. Si quiere, vostè me la té que donar. Senyor Nicolau, el llibre a l'ordre de generalitat. Mire, vostè ha invocat una qüestió d'ordre en base d'un artículo i jo li he dit simplement que no se vulnera ningún artículo. Vostè està convençut que se vulnera un artículo, ja sap el procediment que té que fer, si ja l'ha iniciat. Continúe-lo. Continúe hasta el final de les seves conseqüències. Continúe-lo. Jo crec que no s'hi ha vulnerat res quan vostè està així, s'ha convocat en temps i forma i té tingut tota la documentació que necessita. No s'ha convocat en temps i forma. En temps i forma, en les 48 hores d'antelació, senyora secretària, en les 48 hores d'antelació a títol de notificació i està completa i s'ha incomplert no s'ha vulnerat ningú dret seu. Sí que s'ha vulnerat. Tota la vegada. Segona vegada que vull parlar. Antes de la sessió anterior, intervencions. Primera intervencions se donen per aprovades. No, perdó. Vosaltres no les aproveu. Si no hi ha intervencions... Posa-les a votació. Vots a favor de l'acte de la sessió anterior? Vots en contra? Dación de cuentas, liquidación 2011. ¿Intervencions? Sí. Ahora, nosotros podemos demanar un informe a la señora secretaria en referencia a si la convocatoria del ple ordinari de data 31 de juliol de 2012 s'ajusta a allò aprovat en sessió de intervencions són per ascendir-se única i exclusivament a l'ordre del dia. 4. Va parlar vostè d'algo que tingui relació al punt de l'ordre del dia? Li pregunte, perquè si no és així no té la paraula. Estem en el punt de l'ordre del dia 2, dación de cuentas, liquidación 2011.
algo que dir a este punt de l'ordre del dia. La democràcia que... No, ese es el reglamento de organización y funcionamiento del Partido Popular. Ese es actuar en función de la ley de bases del régimen local. ¿Vale? Vostè pot continuar i cenyir-se a l'ordre del dia i jo li demano que se cenyisca a l'ordre del dia. ¿Té algo que dir al punt número 2 de l'ordre del dia? No, siguiente intervenció. Jo no dic no, jo continuo. El Partit Popular va aprovar en el seu dia realitzar els plens ordinaris en una periodicitat. Tercer punt de l'ordre del dia. Esa es la democracia del Partido Popular. Esa es la democracia. ¡Qué vergüenza! A ver, des del bloc considerem que este plenari no ha sigut convocat com toca. Se pot seguir una altra vegada a l'ordre del dia? No te la recordo. En el ple extraordinari del 6 de juliol de 2011, en el punt 4 es va aprovar únicament a l'acord del Partit Popular la creació i periodicitat dels òrgans col·legiats, autoritzats i complementaris d'aquesta corporació per a la present legislatura. Senyor Nicolò. No tinc la paraula, me lleva vostè la paraula. En base a que no s'està cenyint a l'ordre del dia. Li ha demanat intervencions en referència al pla econòmic financer. Esa es la democracia del Partido Popular. No le deja hablar. No le deja hablar. Esa es la reglamentación. No le deja el miembro del Partido Popular están de acuerdo. El que no me dice hablar, el señor alcalde, ¿están de acuerdo? Sí. Sí, están de acuerdo. Están de acuerdo, sí. Están de acuerdo. Es favor que parles. Es favor que parles. No, si estic esperando que vas a la contestació administrativa. Aún digo, no, perdón, no l'has sentit? Aún tinc canal. La senyora Monica de la paraula que està parlant... I vostè tampoc? Per què no s'ha quedat encara? Com vostè no m'ha donat la paraula en la qüestió de l'ordre, jo és que sí que dic una cosa i ho tinc que dir. I si vostè me lleva la paraula no acabaré de dir-ho. Ja ho sap que li vaig a llevar la paraula si no té l'ordre del dia. A veure, nosaltres... Per tant, per evitar-se que el la tercera vegada, jo crec que li recomane que se cenyisca a volem dir que anem a votar a tots els punts en contra. A les mocions que han presentat els grups del PAU i del PSOE també no és perquè no estiguem d'acord, sinó simplement perquè se reservem el dret d'impugnar este plenari, perquè no ha sigut convocat com marca l'acord de 6 de juliol de 2011. Ja això ja manifestarà en moment de la moció. I retirem les nostres mocions. Això és el que li agradaria a l'autoritat, però no s'acudiria i les presentarem. Si a vostè el que li agradaria és que no estigués ja ho va dir en l'anterior ple. Sí que ho va dir, està acabat, ho pot mirar en internet, ho pot mirar. Està acabat, això. ¿Se va a señalar algún día? Al igual que en els altres punts, nosaltres no anem a aprovar este acord perquè entenem que este plenari no s'ha convocat com s'hauria d'haver convocat. Normalment nosaltres aquestes propostes les solem aprovar i en condicions normals les aprovaríem, però ara en esta convocatòria d'aquest plenari creiem que el Partit Popular ho ha fet mal, en concret el senyor alcalde que és el que té potestat de convocar els plenaris i per tant no anem a recolzar. Aquest plenari tenia que haver-se convocat dimecres passat a les 7:30 de la vesprada. O com a molt demà dia 1 a les 7. El senyor Nicolau no té el torn de la paraula. Ja me lleva treballar, o sigui, a la senyora no li ha donat i no tenia però estic parlant, si vostè vol parlar del punt de l'ordre del dia, jo li donem la paraula. Si vostè vol parlar de l'ordre del dia, en ningún moment li ha llevat la paraula a parlar de l'ordre del dia. El que passa és que vostè no vol parlar de l'ordre del dia. Jo què vol que li passa? Vostè està en el seu dret d'intentar el que vulgui i jo estic en la meva obligació de regular el funcionament del plenari i de donar els temps per intervencions per a defendre els punts de l'ordre del dia.
Vostè està en la seva obligació i si vostè està acusant d'algú, ja sap. Sí, de votar-se d'acord, sí. I ja sap. Però complir d'acord. I és ben evident. És ben evident. És ben evident. Eso me pasa ya. Poca respecte. Però no m'excimo a mi. El respecte a vostè, senyor alcalde. El respecte a vostè i demani a la que guarde el respecte. Señor Nicolau, por favor, silencio. Que me guarde el respecte.